crec que l'alineació objectius, empresa, universitat i en aquest cas govern, tenen que estar molt alineats perquè les empreses coneixen el mercat, coneixen les necessitats de futur. Ja no són només les empreses, també el món científic, que és un altre tipus d'empreses. Coneixen les tendències, les necessitats de futur i jo crec que tindríem que definir molt millor quins objectius o quins perfils necessitem de futur per poder agafar aquests reptes. I que en el fons aquests reptes també tenen que estar alineats amb què volem ser, on volem arribar perquè una empresa sola no pot actuar. Com govern també se'ns té que dotar d'un ecosistema que ens ajudi realment a créixer com a empresa, com a societat. Tot està molt lligat. Tenim, jo crec, uns centres tecnològics que s'han endreçat força i que són potents, i tenim una universitat que té uns grups de recerca també amb molta capacitat, sobretot les universitats tecnològiques. Però això no està ben encardinat. I en general jo crec que van més a vendre que entendre què es necessita. Tenen una tecnologia i van a veure on te col·loquen en la tecnologia, i els grups de recerca de l'UPC, escolta, i d'altres universitats també, vull dir, tenen clients internacionals i són punters en tecnologies, vull dir, realment capdavanteres. Però no s'ha fet un mapa de la indústria d'aquí, quina tecnologia, quins desenvolupaments necessita i anem-los a desenvolupar. I crec que això seria important fer-ho.